Arenys de Munt tindrà passos de vianants inclusius amb dibuixets que faran més fàcil la mobilitat i la seguretat per infants amb trastorn de l'espectre autista. Ho va demanar en el ple de març el grup de Junts per Arenys de Munt i el govern va acceptar la petició. Sí, exacte. Es tracta de pintar uns pictogrames als passos de vianants que indiquin gràficament què cal fer: aturar-se, mirar, veure el cotxe parat i creuar. Es posaran sobretot en llocs de pas freqüent per la mainada, com a prop de les escoles, centres mèdics o esportius. Ho va demanar la regidora Vicky Devesa Jorge i va respondre el regidor d'Espai Públic, Àngel Castillo Vallcorba, dient que ho faran, però de cara a l'estiu, que és quan va millor fer pintura viària. Els escoltem a tots dos en sessió plenària. Us demanem que ara es pintin pictogrames als passos de vianants per tal com diu el títol del prec, s'afavoreixi la mobilitat segura i inclusiva d'aquest col·lectiu. Sobretot als passos de vianants a les zones del municipi on hi ha els centres escolars, equipaments mèdics i esportius i que aquests pictogrames siguin pintats de color blau, ja que és el color associat amb el TEA. Aquestes seqüències de pictogrames, atura't, mira, cotxe aturat, creua, fa que aquestes persones siguin capaces de desxifrar el missatge i puguin creuar el pas de manera més segura. Des de Junts per Arenys de Munt creiem que, a més de fer-los el dia a dia més accessible, també sensibilitzarem els vilatans sobre què és el TEA i les dificultats que tenen les persones que pateixen el trastorn a l'hora de comunicar-se, comportar-se i socialitzar. Doncs bé, com no pot ser d'altra manera, ja que també compartim aquesta sensibilitat que vostès comenten, a la propera planificació de pintura viària valorarem i mirarem quin tipus de pictogrames i els llocs on es poden fer les actuacions. Tota aquesta campanya de pintura viària, no només d'això que comenten vostès, sinó d'altres temes, doncs es farà a partir de l'estiu.